Gràcies, president. Escoltar-los barrejar alguns grups al patiment de les famílies i les persones afectades per aquestes malalties neurodegeneratives d'evolució complexa amb els seus mantres habituals no és només una llastimosa manca d'empatia, és d'una misèria política i d'una indigència política absoluta. Permetin-me que els ho digui. L'ELA no demana el passaport, l'ELA no demana tampoc a què dediquem altres fons, perquè els pressupostos serveixen per moltíssimes coses i potser no els agrada, ja sabem el que votaran, però el país necessita comptes i necessita avançar en clau de progrés. I això és el que estem treballant alguna gent o, si més no, ho estem intentant. Bé, molt bon dia a les persones afectades, a familiars, a representants de les entitats que avui ens acompanyeu. Gràcies per la vostra lliçó de vida, de constància i, sobretot, de dignitat. Avui som aquí per vosaltres i és de justícia fer-vos un més que merescut agraïment. Avui fem el debat en lectura única d'una iniciativa encaminada a garantir el dret a viure i a ser cuidat amb dignitat de forma coherent amb el debat que fèiem fa poques setmanes, quan aquest Parlament feia un pas necessari aprovant el desplegament de la llei a Catalunya, per cert, amb una prestació complementària que sembla que a la diputada que m'ha precedit se li ha oblidat que va decidir aquest Parlament crear. Però encara queda camí per fer i no és això que fem avui un simple tràmit legislatiu. Seguim treballant per blindar que la igualtat no quedi atrapada en un butlletí oficial. Quan parlem de malalties d'evolució complexa, sabem que el rellotge de l'administració i el de la biologia van a velocitats completament diferents i aquestes malalties no en tenen de demores burocràtiques. Quan es necessita ventilació mecànica, alimentació assistida o qualsevol altre suport vital, no estem parlant de simples serveis complementaris opcionals, estem parlant directament del dret a continuar respirant, del dret a la vida. I és per això que des de Comuns defensem una premissa molt senzilla. Els suports vitals són prestacions sanitàries essencials i la salut no es pot rebaixar ni es pot sotmetre a les regles del copagament ni pot dependre del compte corrent de la família que pateix aquesta situació. Però la dignitat tampoc s'esgota a l'hospital. Aquestes persones tenen dret a una vida plena i autònoma a casa seva. Necessiten cuidadors, assistència personal i acompanyament professional i, sobretot, que el seu entorn familiar no hagi de carregar en solitari una motxilla econòmica, també emocional, que acaba ensorrant projectes de vida sencers. I ens va sentir profundament orgullosos poder dir que els comuns som útils per fer realitat aquest avenç primer aquí i després a l'Estat. Perquè mentre avui unim forces en aquest Parlament, doncs alguns es queden atrapats en la gesticulació i l'insult, avui disfressada de preocupació esmenant. Per cert, senyora Fuster, encara estem esperant que defensi l'esmena que han presentat. No se la deuen creure gaire quan ni tan sols l'han compartit amb els assistents al ple. Els comuns som útils garantint des del Ministeri i també des d'aquest Parlament posant recursos sobre la taula perquè la seguretat dels malalts no és una pancarta que es passeja, és un dret que es finança i no podem permetre que ningú hagi de triar entre la seva salut i la seva estabilitat econòmica. Governar és triar qui protegeixes i avui tornem a demostrar que quan nosaltres estem a l'equació els recursos públics van directes a blindar la dignitat de qui més ho necessita. L'ELA no fa distincions de classe ni de renda. La resposta de les nostres institucions, per tant, tampoc no n'hauria de fer. I avui fem un pas important cap a un país més just, més digne i que cuida millor la seva gent. I això no és contradictori amb el reconeixement del dret a morir dignament, que és un dret legítim reconegut pel nostre ordenament jurídic i declarat constitucional pel Tribunal Constitucional. A alguna gent no els preocupa el benestar dels malalts i malaltes, tampoc el de les persones del seu entorn. L'únic que els preocupa és instrumentalitzar de manera miserable les necessitats dels ciutadans i ciutadanes per posar-les al servei dels seus interessos. Nosaltres ens neguem a continuar per aquesta via. Moltes gràcies.